Hola! Creieu que tots aquests envasos, que tots contenen 1 litre, s'ha utilitzat el mateix cartró per construir-los? Jo crec que sí, perquè tots tenen la mateixa capacitat d'1 litre. Doncs jo crec que no es necessita el mateix, A mi m'és igual perquè mentre hi hagi llet a dins estic content. Anem a descobrir-ho! El primer és el bric de llet. Les seves mesures són 19,5 d'altura, centímetres, i d'amplada 9 centímetres i de profunditat 6 centímetres. Següent objecte. Tenim un pot de gaspatxo, que les seves mesures són 21 d'altura, 21 centímetres, i llavors tenim la seva base, que és quadrada, i fa 7,1 centímetres per 7,1 centímetres. Tercer objecte. Tenim un pot de cafè, que és un cub, i les seves mesures són 10 per 10 per 10. És un cub de base quadrada, vol dir que té tots els costats iguals. Que passi l'últim objecte. Tenim un pot de llet, però aquest és més allargat. Les seves mesures són, de dalt a baix fa 23,5 centímetres. La base és rectangular i fa 7 centímetres per 6 centímetres. Conclusió. La conclusió és que, per molt que tots continguin 1 litre, el cub és el que s'ha utilitzat menys cartró amb 600 centímetres quadrats i el pot allargat és el que s'ha utilitzat més amb 695 centímetres quadrats. Això és un cinquè de litre. Això és mig litre. Això és 1 litre. I això són 3 litres. Si això és la meitat d'1 litre i tenim 2 d'aquests, farem servir el mateix cartró que si en tenim un d'1 litre? Clar! Estàs segur? Anem a comprovar-ho! Multiplicant el cartró que s'ha utilitzat en el pot petit pels cops que capen al mitjà, hauries d'utilitzar les unitats nombrades en el vídeo quan només són necessaris 693 centímetres quadrats. Multiplicant el cartró que s'ha utilitzat en el pot mitjà pels cops que capen al gran, hauries d'utilitzar les unitats nombrades en el vídeo quan només són necessaris 1.312 centímetres quadrats. Les nostres conclusions són que és més ecològic comprar el pot gran de 3 litres. Per tant, es generen menys residus i és més ecològic comprar envasos grans.